falta que aixequi les dues mans. No només tenim dret a decidir, sinó que tenim dret a decidir ser feliços. I molta atenció perquè aquesta festa comença d'una forma, com no podia ser d'una altra manera, accelerada, ballolada, veloç, d'una forma moguda, d'una forma radical, mans aquí aixecades, que ens han dit dels nens i les nenes d'Arenys de Mar que no sabeu cridar! Del col·lectiu d'adults. Sotso de pa, sotso de pa, sotso de pa, sotso de pa. Come on!